naixement. Així ja el Joan Fuster va morir com va viure, sense ganes. Hi ha qui afirma, i les seves raons tindrà, que l'home és un ésser contingent. Per la meua part, només puc dir que si jo no existia, caldria inventar-me. I aquí és advocat, o mestre, poeta, bisbe, llaurador. La meva professió, en canvi, és de ser Joan Fuster. Ja conegueu el cèlebre aforisme grec. Joan Fuster és la mesura de totes les coses. Propugna la suspicàcia metòdica, però encara que no dubta qui vol, sinó qui pot. Les persones que, com jo, són pràcticament escèptiques, estan condemnades a trobar bé tot allò que fan els altres i a suportar que sempre hi hagi algú que trobi malament tot allò que fem. Per això, no és que m'agrada dir-ho, és que no tinc dret a parlar amb un altre pronom personal. A mi l'alcohol em fa més comprensiu. Punt de meditació. En aquest precís moment, milions i milions de persones forniquen de pensament, de paraula o d'obra. Els milions restants esperen la seva oportunitat, encara que hi ha qui badalla quan fa l'amor. Reflexió de Quaresma. La carn és trista, diuen tots els moralismes. És trista, sí, però ella no ho sap. Els únics plaers que no defrauden mai són els imprevistos. Una persona que ens estima és un perill permanent. De la discussió naix la llum, diuen. I efectivament, cadascú sol quedar-se amb les mateixes conviccions que tenia abans de discutir, però més clares. Definició possible de la filosofia: l'art d'agafar la vaca pels collons. Un pensament sistemàtic, vull dir, sense contradiccions internes, sempre tindrà el desavantatge de no poder resoldre la seva contradicció amb la vida. No sols la riquesa de pensament. No sols la riquesa de pensament d'una persona, sinó també la seva complexitat de matisos depenen del lèxic que domina i dels seus recursos sintàctics. Pensem i sentim en la mesura en què ens ho permet la nostra llengua. Per això, en els papers íntims que no ha de llegir ningú, és on hem de procurar especialment de no fer faltes d'ortografia. Dormir també és esperar, tot i que la cara que fem quan estem dormint és involuntària. No se'ns ha de tenir en compte. Perquè una cosa arribi a emocionar-nos del tot, cal que contingui una certa dosi de vulgaritat. En realitat, si bé es considera, resulta que els poetes importants s'han limitat sempre a fer versos a la lluna. El gran artista és, tota la seva vida, un aplicat aprenent de si mateix. En art, com en qualsevol altra activitat, convé imitar mentre siga possible. Només quan no hi haja més remei resulta tolerable de ser original. Moltes vegades busquem l'èxit, una mena qualsevol d'èxit, fins i tot el més absurd, perquè no en
pogut arribar a ser feliços. Il·lustres doctrinaris donen per cert que els genolls de l'home estan fets només o fonamentalment perquè s'agenolle. Com és d'esperar, d'això en dedueixen severes teories polítiques i religioses. La idea de justícia és la més corrosiva que ha inventat l'home. Amb ella gosa plantar cara a Déu, revoltar la societat i assassinar el seu veí. Però cal reconèixer que sense ella no fora sinó una trista víctima abjecta. Sovint ho oblidem, però no és clar que les víctimes de la injustícia hagin de ser necessàriament justes. De vegades, per amor a la justícia, acabem defensant un criminal contra un altre criminal. Sembla estrany que l'home hagi tardat tant a inventar els museus, les grans butaques confortables, les vacances, el tango i tantes coses que no tenen res a veure amb el progrés de la ciència. Potser és que no som uns animals tan intel·ligents com volen fer-nos creure. Totes les banderes són igual de capcioses. Fieu-vos més dels abanderats que no dels colors. Hi ha moltes formes de patriotisme que no són sinó mera xenofòbia. I com que l'estranger sol ser al seu torn patriota del seu país, la col·lisió resulta fatal. Tota xenofòbia contesta una altra xenofòbia, ja que tots som estrangers per algú. Si cobres, existeixes. Per als pobres, els diners són un misteri. Per això es mantenen pobres. Qui paga mana. La història i l'experiència demostren almenys que qui mana cobra. Manar és cobrar, entre altres coses. En la societat anomenada de consum, no plou, ni neva, ni fa sol. Sempre és primavera en el Corte Inglés. És un deure dels joves espantar sistemàticament els vells, ni que només siga per evitar que s'adormen del tot. Cal fomentar l'objecció de consciència, i no sols contra la guerra, sinó també, o sobretot, contra certes formes de democràcia. No desertes, revela't! Si pots, és clar. Contra el bé, contra el mal, contra les pretensions de l'un i de l'altre, només tenim una defensa, la ironia. El País Valencià no s'esgota en l'Horta de València. Des de Morella a Oriola, el seu paisatge, en aspecte i en providència, canvia, es contradiu i es diversifica incessantment. Passa de rude a clar, de ric a eixut. La València coneguda no és una València falsa, no cal dir-ho, però és evidentment una València incompleta. En alguna comarca alacantina, per exemple, la mitjana pluviomètrica és sovint inferior a la de certes regions del Sàhara. Però allò que la natura no donava ni dona de si, els homes hagueren i han de crear-ho. Terreny mediocre, amb maresmes litorals i sequedat de l'ambient, foren un desafiament que els successius pobladors saberen acceptar sempre com un estímul. La lluita començà no se sap quan, i durant segles l'esforç ha progressat sense cedir fins avui mateix. Els aiguamolls es convertiren en camps d'arròs, i els arenys i les vessants pelades en atapeïts tarongerars. En aquesta tasca transformadora, que significa un augment prodigiós de riquesa i vistositat, només s'hi han emprat enginy i braços. La intel·ligència i la tenacitat posades a contribució en els regs artificials del País Valencià ho diuen tot del llaurador, mostren la talla de les seues millors virtuts.
la mà de l'home, ha transformat quilòmetres i quilòmetres quadrats d'ermoig, de vinya i d'olivera en densos i abarrotats tarongerars. Ni el clima, ni els rius, ni el sol no ens predestinaven a una agricultura de gran potencial. Si la tenim és per obra exclusiva d'una tenacitat secular, tossuda i encertada de la nostra gent. I a pesar d'aquesta empenta i capacitat de treball, pocs valencians hi deu haver que no s'hagin preguntat alguna vegada què som i per què som com som. Cada circumstància crítica, cultural, política, social, ens aboca i ens acula indefectiblement a un sol i mateix punt, a fer-nos consciència de la nostra existència com a poble. El valencià, quan pensa en la seva identitat de poble, es troba incert. Present que no és carn ni peix. És evident que hi ha hagut un conjunt de factors externs que poden penetrar de manera poderosa en la vida d'un poble. Les violències infligides des de fora, invasions militars o pacífiques, adulteració cultural, sempre tenen efectes nocius sobre la salut d'una comunitat. Per això els valencians hem de defensar-nos com a poble. I per plantejar tot això no tinc una altra autoritat que la d'haver-me apassionat fins a l'obsessió per la vida i el destí del meu poble. Però el patriotisme lacrimogen m'irrita. Tampoc no m'entusiasma el nacionalisme. Més d'un cop ho he dit i redit. A tot estirar, soc nacionalista només en la mesura que m'obliguen a ser-ho, l'indispensable i prou, perquè ben mirat, ningú no és nacionalista sinó enfront d'un altre nacionalisme, per evitar, senzillament, l'oprobi o la submissió. En fi, d'això que jo escric, proses divagatòries oscil·lant entre la ironia i la bona fe, els experts solen dir-ne assaig. I l'assaig literari és com una tentativa, un intent, una provatura. El poema i la novel·la, el tractat de metafísica i el drama, en tant que obres acabades ja són alguna cosa més. L'assaig, en canvi, no acaba mai. Es redueix al pur procés de buscar, de fer hipòtesi i desfer-ne. L'assaig es resigna a ser humanísticament provisional, subjecte a contínua rectificació, contradient estones, cautelós o atrevit. L'assaig és sobretot esperança. I això que esperem de nosaltres en escriure un assaig és un esforç de comprensió envers els homes, les coses, els fets i el temps. I aquesta ha de ser una operació perpètua, reiterativa, insaciable. Cal començar de nou, a cada instant, amb una excusa o una altra. I això que esperem obtenir de nosaltres en escriure un assaig, esperem obtenir-ho també de tots vosaltres. Aquell món sobre el som, amb jardins i cenefes, i un ocell invitat, i paraules de vidre. Aquell país real on no entrà la memòria. És només la memòria? Què resta ja de mi, de l'infant que va habitar-lo? Dins d'aquest cos que porta el meu nom de dolor com un senyal inútil, què resta ja de mi, de l'infant que vaig ésser? Només la memòria. Només la pau grisa, l'eix dur de la nostàlgia de cara a Déu que crema, només això. La crosta d'una vena exorable. L'ombra després del grill. La via destrenada. Mireu-me tots, jo era un infant de silenci. Home torbat, cor d'estranya matèria, introduït en el dol i en la faula, curs de desig acoblat a l'argila, foc sobre foc, dolorós, boca eterna.
En tu respon revoltada la nostra mateixa sang de genolls, estremida davant la mort com la teua, i s'exalta fins a trobar l'abandó, la clemència. Dins els mots purs, pacient com un somni empedreït, amb els mots que comencen sagradament i s'ajunten i obliden. En tu i els mots conferint-ne mesura, la passió meditada recobra sa llibertat d'erigir-se en fermesa, en escreixor toves llum reformada, i el pensament passa al fons de les ànsies i es concedeix a l'amor i s'inuga a règim de doll, de camí, de recerca. Home insorrat, impotent companyia, un Déu bastant que en revisa les cendres i que en desprèn les llavors generoses, busca el teu lloc per esprémer-te el càntic últim del teu cor fendit i per dur-te arrossegar dels cabells cap a l'alba. En el seu sí, per l'encara invencible, tu ets aquell qui es diu Ausiàs Marc. El riu és dolç de nit, ni d'os de morança, decidit entre flautes, tibants i cavalleres, interrompent les roses. Paral·lel a la vida, el riu pur poeta serenament enyora, profundament enyora i et busca, i en la primària del silenci, en les platges que hi traça, imagina't a veu com una garba estesa, com un pas o recer d'adolescents exactes. I t'espera. Espera que tornen fabulosos aquells indrets trets per tu del seu curs plàcid, els instants del corser, la seda i la magrana. Poeta llunyà, estrany, indesxifrable, que has decorat ma terra i l'amor amb escenes de plantes sumptuoses i gaceles fal·laces. Poeta tatuat com el vin, l'alegria, i t'esperem també nosaltres a la vora del riu que comparaves a la dolça saliva, sota la nit coberta de totes les absències, i t'enyorem. I l'aire sense sospir s'esguerra, i en tos jardins passats brilla la melangia, i un poderós punyal de voluntat o espígol representa l'amant, o l'estel que comença, i s'esllangueixen plomes, i esclaten caragoles, i l'urna de la son recull noves tendreses, i un ocell lateral s'apropia dels arbres, i la nit cou i avança contigua a la delícia. Fins que ja derivant d'un pensament inerme, la lluna restaurada es posa la nostàlgia. La lluna violenta, adulta, peça grisa, cancel·la les cançons, domina, desconsola, i tu, poeta antic designat per un lliri, continues ocult sota el riu, rere el son. No sé si el mateix aire, però l'aire belluga encara les palmes i s'emporta el fum de la llar, i el gest aclarida la rosa per escampar-los enllà. No sé si serà el mateix aire. La terra al cent com aleshores, tota la terra, l'hort, el barranc que vas cantar-nos i a més les serres i la mar. L'aire amb la teua veu incorporada, només la paraula és fecunda. Ella, record i tràmit, té un no sé què de font i de combat. L'aire resurrector mourà demà les palmes alegrades, com ara pel martiri, per la victòria. La poesia. Si us l'hagués d'explicar en plena comparança, diria que és, com si de sobte, no esperant-ho, us sentísseu enduts al fons clement i simple de l'acte de l'amor, com quan un fruit us traspassa i els ulls se us desentelen, i us sentiu les mans breus i carregades d'obro, i en la llengua un adàmic pregús d'algunes salvatges, i visiten el crit plomes i alevosies, i enmig de la memòria una font es concentra, i us coronen campanes, i hi ha un saber d'orígens tàcits en vostres gestos, en els camins que hi porten.
perquè als nostres dits deixes una brusca cendra de regulars periples, perquè el teu blau allarga les capesprades fins a fer-les dolces de violins i tela, perquè al teu fons encara guarda senyals del pànic mut que varen viure les teues terres. Quan nasqué Citerea, la fràgil Calipígia, dansable Citerea, perquè la teua escuma arrossega un vell semen de déus imprescriptible. Mar, mar meu i del llinatge meu, i del llinatge de la meua veu, mar, puc sentir-me a la teua vora etern, i còmode, i perdut el pit entre els teus vents, i ordenades les venes al teu ritme. I tens a més les teues veles, ribes on descobrim la galta rotunda del matí. Compleixen les teues veles llur vocació d'ales, o de pètals, o d'àngels, i romanen. Les teues veles noves, purament noves, ratllant l'estesa plenitud de les hores. Mar, mar meu i de ma sang, i de ma veu de sang, mar. Però em guanya també la teua mà olorosa veritat, a fama i a nuesa, i se m'enganxen els cabells, la sàvia mà teua que desplega les mateixes malenconies d'arribada per tavernes i alcoves, que s'aprima entre els carrers de poble, fregant-los, on hi ha les penèlopes pansides que resen per llurs hòmens, aventurers de pesca i romiatge. Mar, mar veu i de ma carn, i de ma veu de carn, mar, ta salabror en redimeix, en dobla, ta salabror de vers inacabat, perenne. Diria, consciència de mi entre tantes forces, camí per a l'entera quantitat del misteri, maniobra de blat, profundament sobtant-me, mur on respon la meua paraula poderosa. Diria encara auxili, afrau, i pac, i vela, i apenes si m'hauria acostat a la dolça pronunciació del teu cos meritíssim. He amat d'altres maneres, potser amb més paisatges, potser més inclinat a lleialtat o a vores, però tan estremit el volum de la boca, i amb aquesta disposta notícia terrestre, ni cercant-ne l'amor, ni buscant-le la mida, mai no havia obtingut un joc, un terme dòcil. Si hi ha una ala naixent o un so que ens dictamina, si la llum és un pol·len colpejant sobre somnis quan ens toca i comprèn la nostra profecia, si som animals lúcids menats a la victòria i res no supliquem. Si no el goig de viure, cos teu, tu ho recordes, tu ens hi dus greu forma, a mi, per la fragància guanyada visitant-te, i a tu, pel teu mateix aplec de coneixences. L'odi, en efecte, és dolç, i és dolç de sentir-se la mà rodona i grisa com una dent, i veure els dits l'un sobre l'altre, o sobre la paraula, i veure un mort dins la sal, i l'ombra aconseguida, i els fins que repeteixen a punt d'ésser convertit en hàbit. L'odi suposa una suprema deferència envers el món, envers aquest món amable dilatat pel pànic. Odiar és dolç. Heu provat mai d'odiar un diumenge a la tarda?
No és un mèrit odiar els qui ens odien. Cal odiar lliurement, purament. La tarda dels diumenges comprèn tota la vida amb la dida, la farina i el lloguer de la dona o la mina. La tarda dels diumenges us ofereix les mosques, els papers i els himnes nacionals. Tots tenim l'odi a la punta del sexe, però no l'usem. Ni l'odi ni el sexe, sinó de pressa en la foscor d'un cinema ho entreverarem. Jo us proposo d'odiar a poc, com qui tria l'objecte, com aquell qui evoca un horror sobre un poal. Odiar el paisatge, que és sempre igual. Odia tu mateix, precepte saludable que ets al capdavall, això, un pe dels déus. No et mereixen l'amor que volen que et tingues, no el mereixen els altres, ni les bèsties protegides. Jo estimar. Tots hem estimat. I després què? Postcoitum tristatur. Després d'escriure un sonet d'homenatge, tristatur. Després de mi, el diluvi i tristatur. Bon dia i bon odi. Acaba d'obrir l'espill. Ja sé quin és el perill, però necessito això. Saber quin costat és bo i què desesperar. En principi veig el pèl de les cames, de l'arrel de l'esternum i del nas. El meu pèl no el comprendràs, amor que viu sota un vel. Tinc a la galta un error. El bigoti em fa patir perquè em recorda que ahir vaig canviar de dolor. El cabell no és pèl, és pell. Nascut de sota el cervell arriba a tocar el cor. Si té pèls el cor és cor, i si no és un fàstic vell, el pèl que hi ha sota el braç il·lumina l'aiguarràs. Jo m'aprecio aquest pèl, que ara aniquila el recel i tu mai no ho comprendràs. Com el pèl de l'entrecuix, el pèl de l'espatlla cruix, quan arriba el mes de maig, són 17.000 pèls i escaig d'un decímetre de gruix. Amor, amor, els meus pèls són una molsa d'estels, més ben dit, molsa de nit, que em té l'amor escondit i la car com sota un tel. Per a tu ja concebut soc el pèl de la salut, soc un exquisit pèl dolç, la primavera en té molts, cada pèl té una virtut. De nord a sud, la claror. Sota la claror, l'amor. En l'amor el punt marcat. Aquest punt és l'indicat com a penyora d'amor. El sexe té el seu motiu enllà del que l'home escriu. I enllà del que l'home vol, el sexe tot ho resol amb el seu envà de riu. Sexe en nivell del tissú, sexe en cotxe per a tu, sexe de folklore clar, tornaria a començar, sexe nocturn de ningú, t'adorem, sexe mut, establit en pulcritud, conreats amb preus potents, sexe sense compliments, adobant el cel caigut, t'adorem, sexe de sal, freda meva doctrinal, forma sagrada del vol, claraboia, genial. Ho acaba de llegir al diari. Ahir mateix vas morir-te. D'això en fa 4 segles, esclar. Ahir, però. I ho hauríem de celebrar d'alguna manera, per exemple, bevent. No és que jo crega que la mort d'algú, la teua o la meua, haja de ser celebrada, ni bevent, ni recitant absoltes, ni a cap altra ornamentació fusiva. Perquè morir-se, a fi de comptes, és una cosa literalment ignominiosa. Tu ja m'entens, no? Però cal que et commemorem. És un costum que les persones cultes han establert, no sé ben bé per què. Pot ser per passar l'estona, pot ser per impietat, fer-nos veure, com ella mos dit del teu llibre, que venen més o menys de l'alm inclit, et serve acadèmic, que l'hom va ser lités. No farà discret d'esquillar-se'n, doncs. Ells ho faran al seu estil, amb tenis discursos, amb tesis doctorals, amb cerimònies cartilaginoses o trossos de pedra. Hi ha res més trist que una tesi doctoral. És el favor de dir-me.
Som nosaltres que ens agradem, nosaltres, la posteritat necròfila, necròfaga, canora. De fet, les tesis doctorals no me serveixen i encara puc ser tuixer el cul, concretament culs doctorats. Alguns, tanmateix, jo i d'altres com jo, n'estic segur, gent oscura i domiciliari, optem per recordar-te amb un glop de vi, o en l'acte solemne de descordar-nos la bragueta i pixar-ho fotre a continuació, o amb un dinar gras, d'aquells que per tu anomenem pantagruèlics o rient. Podrà sembrar un sacrilegi, sens dubte, això d'aplicar una rialla al sufragi de l'ànima d'un difunt. I no, puc ser querir de prop de l'home, com ens has ensenyat. Som lectors teus, desinteressats, superflus, grisos. No ens acostem als teus escrits o vidres amb malícia de filòleg, ni a fer exercicis segurament acrobàtics de literatura comparada. El llegim i ens riem. Tu vas inaugurar una nova mena de riure dins l'àrea de la civilització occidental i cristiana. I ens sentim ferozment humans quan la practiquem. A més, a sota hi ha una lliçó. Vivez joier. Ben mirat, aquesta seria l'única forma de viure. I de viure com Déu mana. Hem de viure com tu ens aconselles. L'home, que és en última instància una fisiologia que riu. El ventre i el baix ventre no tenen orelles, o més aviat les tenen molt fines. Hi ha per un costat la qüestió dels dos ventres, la gloriosa, múltiple, calumniada concupiscència permanent i astuta, i a damunt el fet de poder riure. Riure és una exclusiva de la raó. Quan redactaves les teues històries, ja et feies vell, segons sembla, o no. Tal vegada paties de gota, tenies una pròspera úlcera a l'estómac, o bé el fetge te s'insolentava, i, òbviament, la teua capacitat venèria havia disminuït moltíssim, tant que ja no era sinó una pura il·lusió de l'esperit. I, malgrat tot, feies estampar allò de viveig veier, i feies propaganda de la taula i del llit i ens convidaves a riure. Ens hi convides, obligues a burlar-nos de tot. Fem riure els homes, la muntanya, un pou, les dicotiledònies, l'aiguarràs, un cuc, 1000 cucs, el cabestre, els diamants, la dispèpsia de les vaques no fan riure. Com no fan riure la mar, les seccions còniques ni en general els protozous. No ens en riem ni sabrien com fer-ho. Nosaltres sí. Ens fem riure els uns als altres. Vol dir que encara som homes, que encara tenim la raó intercalada entre les vísceres. La raó ens aprofita per riure'ns, jo de tu, tu de mi, ell de tu. Ric ergo soc home. El rot, el pet, l'ejaculació, l'afectuós estímul de l'alcohol, però igualment el reuma, la ciàtica, les malversacions cardíaques formen part de la condició humana. En la teua època, posem per cas, encara no s'havia inventat l'aspirina, ni tants productes enigmàticament benefactors com avui tenim al nostre abast. Un simple mal de queixal, una alada migranya quan tu vivies devien ser tot un problema. I no diguem ja els últims suplicis en què ens obsequia la inflexible deterioració del nostre cos. Tu ploraves de tant en tant, en llàgrimes o sense, no? Però continuem, perquè ells hi són, els altres, els enemics de la carn, els enemics del món, i valga l'eufemisme, els enemics del dimoni, tancaven i barraven totes les portes, les del pet, les del rot, les de l'ejaculació, i tu vas plantar-los cara. Ho barrejaves tot, això i les altres coses, les coses de la teua època que t'apassionaven tant com a mi les meues. Ara què pensa?
Has considerat que la teua escriptura estava condemnada a no ser de fàcil tràmit en la societat industrial, postindustrial, semidesanalfabetitzada? Necessites notes a peu de pàgina, això és. T'has fet amb ell tu, Ovidi Montllor? Monsieur Ovidi Montllor, que de sobte els teus llibres se'ns presenten com una tètrica hipòtesi senil. Per a viure joier no serà imprescindible ser joves. És possible que sí. Que això siga la clau del problema. No m'atrevisc a suposar-ho. En tot cas, sempre hi som a temps per a riure. I de riure en llibertat, que és com s'ha de riure. La veritat és que et temen a tu, Ovidi Montllor. Monsieur Ovidi Montllor. Pensen que com temen la decocció verbal de la teua rialla i et tenen mig prohibit o prohibit del tot. Ets pols. T'has convertit en la pols que et predeien. Polvo, ceniza, nada. Pensen que com a màxim ets admissible com a objecte de bibliofília o de tesis doctorals. Per això, en obrir avui el diari, i advertir que cal honorar-te pel centenari. En el dia o l'hora en què vas deixar de ser un home per esdevenir cadàver o cantimplora, decideix dedicar-te a una elegia. Açò que ara escric en ratlles desiguals, precipitades, arbitràries, deu ser una elegia. Ja ha perdut l'hàbit de confeccionar versos, però no importa. Si no són versos, tant em dona. I els escric amb l'ampolla al costat, com tu voldries, com tu volies. Generacions i generacions en petites dosis. Grups modestos, ocults compradors de llibres, t'han llegit. T'han llegit i han begut un got, una copa en la teua memòria. No t'hem dedicat l'alegria d'un dinar o d'un orgasme, ja que en aquestes circumstàncies ningú no pensa sinó en la victòria o en la resistència dels ventres. Però quan dinem hi ets tu. I és tu, així mateix, quan fem jugar el sexe. Tu, l'anti-Sat, l'anti-Joyce, l'anti-Miller, tu, el jocund geògraf de la verga, l'amable advocat de totes les necessitats corporals, de cagar i tot. Tu t'has ben guanyada la nostra devoció. Amics, bevem, vive joier! Capaç per fi de viure sense dades, sense altres garanties, em basta açò, la destral contra els llavis i un cast impuls de vespes guardant carpetes. Quant de temps ha passat que et canviares en frontera imprecisa. Recorde tu, o recorde mi, o aloses. Talment creix un piano dins la febre, roman ací la glòria primera d'aquella senzillesa, de tu en l'amor i jo que t'aprenia, és a dir, un vestigi quan tot acaba en cendra. No sé on ets, per a què saber-ho? Aquesta soledat no vol misericòrdia de mítex textuals, no aspira a treves, és perfecta. A la vora de les tardes escampa els seus jardins serens. Per ella et soc possible, encara, amor, i et faig possible, i el nom de l'enyorança donat a la substància do Déu del silenci. Per ella significa ta claredat efesa, la pura raó teua. Soc de la nit, soc nit. Duc la sang obligada en aquest començ trèmol a un gir cruel de tija subjecta al sol en sems d'un vent patètic. I reconec les coses que ja tenia dites, però de cara aquí, que hauria d'escoltar-me per aquests camps inútils, espais de cuir i oblida estacions extintes. De no res, de no tu la nit està formada, doncs quin destí podrien tenir les paraules que escondeixen un prec, una semblança, un somni. S'estimben les paraules, vaguen, es produeixen amiques, espectrals, un eco de miratges es recull i destria, i després el silenci, la gespa de la nit,
El silenci de terra torna a deixar-me enmig de visions partides, enmig de macar mort amb arrels impensades. Dir-me en definitiva significa encetar desenllaços solemnes, obrir estranyes contrades on durant llur dolor les memòries. No sé si el mateix aire, però l'aire belluga encara les palmes i s'emporta el fum de la llar i el gest aclarir de l'arròs per escampar-los enllà. No sé si serà el mateix aire. La terra el sent com aleshores, tota la terra. L'hort o el barranc que vas cantar-nos i a més les serres i la mar. L'aire amb la teua veu incorporada, només la paraula és fecunda. Ella, record i tram i teu no sé què de font i de combat. L'aire resurrector mourà demà i eternament les palmes alegrades, com ara pel martiri, per la victòria. Diria, consciència de mi entre tantes forces, camí per a l'entera quantitat del misteri, maniobra de blat profundament sobtant-me, mur on respon la meua paraula poderosa. Diria encara auxili, afrau i pac i vela, i apenes si m'hauria acostat a la dolça pronunciació del teu cos meritíssim. He amat d'altres maneres, potser amb més paisatges, potser més inclinat a lleialtat o a vores. Però tan estremit el volum de la boca, amb aquesta disposta notícia terrestre, ni cercant-ne l'amor, ni buscant-le la mida, mai no havia obtingut un joc, un terme dòcil. Si hi ha una ala naixent o un so que ens dictamina, si la llum és un pol·len colpejant sobre somnis quan ens toca i comprèn la nostra profecia, si som animals lúcids menats a la victòria i res no supliquem. Si no el goig de viure, cos teu, tu ho recordes, tu ens hi dus greu forma, a mi, per la fragància guanyada visitant-te, i a tu, pel teu mateix aplec de coneixences.